Hola, Sam. Hola, senyoreta. No esperava veure-la novament. Ha passat molt de temps. És veritat. Ha passat molta aigua davant el pont. On està Rick? No ho sé, senyoreta. No he vist en tota la nit. Quan tornarà? No tornarà esta nit. Se'n va anar a casa. Sempre se'n va tan pronte? No mai. Bo, té una xica en el Jero. Va per allà sovint. Mentir és molt millor abans. Deixeu-lo en pau, senyoreta. Vostè li porta mala sort. Toca la meua vella cançó. Deixa'm recordar. No sé què es referís. Toca-la, Sam. Toca-la. Se m'ha oblidat aquesta cançó. No recorde la melodia. Te la recordaré. Na, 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 na. Sam, va dir-te que mai tornares a tocar aquesta cançó. Hola, Isa. Hola. No estava molt segura. Es van veure per última vegada... A València. No ho has oblidat. Va ser la nit de la crema. I ses coses no s'obliden. Els fallers anaven en polars de colors i tu anaves de valenciana. Sí, he guardat aquest vestit. És tard, me n'he d'anar. Despedís-me de Sam. Ho faré. Ningú és capaç de tocar Paquito el xocolater com Sam. No ho havia fet des de fa molt de temps. Bona nit, Rick. Bona nit, Isa. No se'n va a dormir? No, uns venen i altres van. De tots els cafès locals del món ha tingut que vindre al meu. Ja saps el que vull que escoltar. Toca-la. No dec. Els vas tocar per a ella? Toca-la per a mi, Sam. Sí.